Una amable, una trista, una petita pàtria, entre dues clarors, de comerços antics, de parelles lentíssimes, d'infants a la placeta, de nobles campanades i grans llits de canonge, d'una certa grogor de pianos usats. Mentrestant, la humitat amera l'empedrat. Hi ha fulles de lletuga espargides per terra, la conca entre les cames, el rosari en família, la corda de l'escala, el carrer de la mar, el carrer del miracle, i la filla major brodant inicials conjugals al coixí, l'avi de cos present entre quatre brandons, els corcons de la taula, una lenta tristesa, un amor, unes llàgrimes, una pobra nostàlgia. He tornat. Feia temps que no havia tornat. Les rajoletes blanques, una olor de pinassa. Entre dues clarors recorre uns carrers. Sé que t'he de trobar avui, demà. No sé. Tampoc no ho vull saber. No voldria saber-ho. Sentiria aleshores una tristesa horrible. T'he despullat de tot allò que m'agradava. De tot allò només et queda l'alegria. Jo només busco en tu l'alegria de viure. Només aquella joia. Només. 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 Ara que estic a punt d'estar més trist que mai, ara que em resisteix dèbilment a estar trist, ara que només tinc ganes d'estar alegre, ara que aquest desig és l'únic que em sosté mentre vaig, vinc i torna i calla i no dic res, recórrec uns carrers entre dues clarors i sent el veïnat ocult de l'alegria i en girar un cantó crec que em vaig a morir. Senyals només de tu, les parelles lentíssimes. Esperances encara. Jo sé que t'he de veure. Em resisteix que creure que tot ho he perdut ja. Que he perdut el meu dret, vull dir, a l'alegria. Que he perdut el meu dret, vull dir, a tu, a la teua companyia, a la teua alegria de viure. Ho he perdut tot. Però no t'he perdut encara. Encara vius, o tu. Encara vius. I et sé. Pel dia fou mercat. Només hi ha olor de peix. Una humitat per terra bruta i apegalosa. Era alegre estimar-se. Afirmativament, anàvem pels carrers, entre éssers i coses, i la vida era un carrer amb camions i nuvis i xiquets i llençols estesos als balcons, i per damunt de tot, un enrenou de ferros i de xiulits de trens que anaven i venien. Hi havia aquell home que venia diaris, i la xica de blanc assetjada per tots. Hi havia el monestir de Santa Clara en l'aire del crepuscle tranquil, com el llum de les cases, i un cansament dolcíssim, i una secreta pena. Hi ha poetes que quan es disposen a escriure posen damunt la taula el cendrer, les tisores, el tinter, el secant i moltes coses més. Calculen les distàncies des del cap al paper. Discretament assagen poc després el posat.
darrerament escriuen, i escriuen coses pulcres, potser renaixentistes, perfectament inútils, sense les quals els homes treballen, amen, moren. Hi ha poetes que quan escriuen en un lloc deixen cor i rellotge, molesta el seu tic-tac de corcó que rosega la pobra fusta humana. S'asseguren abans que dormen els seus fills i dorm la seva dona, i aleshores es trauen els versos com si fossin fotos d'un vedet. Cada vers té una imbècil vanitat de vedet, i consideren greus cadascun dels seus béns. Passa un tramvia pel carrer de la Pau. M'agrada per la nit escoltar els tramvies. Els tramvies de nit deuen passar tots plens de grans peixos i dones ofegades i inflades. Un dia escriuré un llibre. Un llibre amb el teu nom. Ha d'arribar un dia que diré el nom secret. Un nom com una pedra de riu a sua vida. Un nom com una flor impensada en un marge. Un nom festiu de vinyes i el crepuscle en la mar. Un nom com un riu rau, amb les vocals obertes i l'airet de la mar per la cal·ligrafia. Dans l'ombre. Dans les yeux. Dans l'incendie du bois. Recorde Dominique. I recorda la molsa que creix entre les lloses del pati de Sant Roc. Són unes lloses blaves, quasi blaves més bé. Per l'un costat es veu el mar damunt els pins. Tic-tac del rellotge, els papers del diari, les inundacions en el delta del Po. Unes ganes amargues de tornar-te en esment al meu coral romput i aquest dolor de cap que no em puc llevar mai. Porta no sé quants dies, porta no sé quants mesos sense escriure ni un vers. M'han passat massa coses. Potser tot siga això. Però ara és necessari que escriga certes coses. Certes coses que mai no ha de llegir ningú. Que ningú no ha d'entendre fins que jo estiga mort i siga tard i siga perfectament inútil. Jo sé i m'ho calla qui s'esgarrarà la carn amb les ungles plorant tot un espès estiu. Potser mai no he sentit una necessitat tan salvatge d'escriure, però em fa mal al cap. No sé quantes vegades he desistit d'escriure per això, per aquest mal de cap que no em deixa. Ara dorm el meu fill. Pensa que ara el meu fill dorm allà, en el meu poble, al costat de sa mare. De vegades voldria ser com altres poetes i haver escrit uns versos honestament rimats on digués l'alegria que quasi sempre tenen els ulls blaus del meu fill i el seu cabell ros, les seues galtes fines com un vers mai no escrit, com el vers que no he escrit, però que vull que escriure, com d'una monarquia europea del nord. M'agradaria dir... Ara ha passat un cotxe, feia un petit soroll damunt l'asfalt humit, com si anàs desprenent uns pètals de l'asfalt. No és això, exactament. Tan long, tan les yeux. Un genoll! Ara veig, ara penso un genoll. El genoll d'una xica com una primavera. En algun lloc, he dit, sorgeix la primavera com un genoll de noia. Possiblement pensava aleshores en un genoll bastant concret. Però el genoll que deia és el genoll que pensa vagament insensat. Per què hauré dit abans, sorgeix la primavera com un genoll de noia, si és ara que ho veig, si és ara quan ho pense, si és ara que ho sé i no quan ho escrivia? Un veí escriu a màquina. Escriu molt lentament. Potser escriu buscant les lletres una a una. Jo també escric molt lent, fent la lletra petita, mastegant les paraules com un bri, d'una en una, en un petit quadern. El meu anhel seria estar tota la vida escrivint, amb la lletra petita, un cant llarguíssim i penosament lent, lent i gris, en veu baixa, en la casa en silenci. Treballar en silenci, complicats capitells. Ara en recordo un, se'l vaig veure a León. Dolces corbes d'amor, una callada ofrena diària, una ofrena callada qui més vull i mai no ha de saber. Ets, pot ser, qui més vull.
Ho he escrit i m'he aturat. Vull en tu l'alegria domèstica de viure. El principi d'un ordre, que jo sé i no vull dir. I ja no ho és tampoc. Tot és ja impossible. Impossible del tot. Ho sé i no puc plorar, ni quasi penedir-me. Mira senzillament, mira i calla, et recorda. Vull en tu tot allò que signifiques. Clara, amb una vida esvelta, com una font d'empeus on l'aire es pot rentar com em renta jo l'ànima. Tint-me llàstima, tint-me una pobra, una trista, una amorosa llàstima. He arribat al més alt de la vida. Voldria que el teu record em fos la pau. Ara ja sí, Déu meu, que el seu record ara em dóna la pau. Em significa pau i em deixa tendrament en aquest lloc on sóc. Àngels, que em voleu tant que he arribat a sentir-vos agafant-me de sobte la monyica quan jo anava a escriure coses que no devia escriure. No em deixeu, no em deixeu. I tu, Déu meu, tu que em volies fort i vencedor i clar, no vull que em mires ara que estic pot ser caigut. M'he d'aixecar, ho sé, i he de ser com volies que fos, com vols encara, dia a dia que siga. He de ser com tu em vols, he de ser com tu vols. Suava la mà. La mà se m'apegava escrivint el paper. No escriu ara el vell. Ara sou el soroll de l'aigua en una pica. No ho he dit abans. Estic sol. Estic sol en ma casa. Mira un moment els mobles. He passat una mà suaument per la taula. He recordat que tinc dins un caixó, en un sobre, un grapat de papers. Les factures dels mobles. Les cadires, la taula, el llit, l'aparador, una taula petita per la cuina. Anàvem poc a poc comprant, vacil·lant, calculant, renunciant. Recordes? Començarem llavors a anar renunciant, ara so, demà allò. Devia d'estar trist mentre ho vaig recordant, però no ho estic gens. Puntualment recorde, ho considero, ho pense. Fou només el principi. Havem renunciat després tantes vegades a tantes, tantes coses que eren nostres, ben nostres. Era una lleteria de Sant Vicent de Fora. La lletera jugava el parxís amb el fill. Nosaltres ens besàvem breument en un racó. Dibuixaves infants en un tros de paper. Jo volia un amor com el de Beatriu, davallant a l'infern per tal de veure Dant. I pensava columnes florentines, primíssimes, terriblement esbeltes, com les de Fra Angèlic. Em resistia a veure el grup de les parets, el solar i les llaunes i els amants i els gats morts. De vegades les coses no passen perquè sí. Hi ha clàusules ocultes que van determinant, que van fent i desfent allò nostre, i en canvi no compten amb nosaltres. No ens exposen a l'assumpte, ens ignoren del tot. És terrible, si es pensa. No sé què he volgut dir. M'he hagut d'anar a la cuina a beure i m'he oblidat del tot. Però pot ser esvàlid el que he escrit. Com ho he escrit. No, no, s'he equivocat. És el 10-8-50. No, no, 10-8-50. Això mateix, de res. A tu que et rius et dic, qui et demana que rigues, que no deixes de riure't si no vols que jo em muira. Recorda com et rius, i perquè et rius et vull, i et recorda i no deixa ja de pensar en tu. A tu que et rius, a tu et voldria tenir per sempre al meu costat, rient-te, perquè rius, i rius amb tota l'ànima, i rius amb tot el cos, i rius amor, amb tota la teua joventut, i amb la salut daurada de la taronja oberta, amb els dits, amb les ungles, bàrbarament alegre. Podria dir com ets, des del cap fins als peus, però només vull saber que això, que rius, i evocar-te rient, i voler-te rient, i desitjar que rigues, només, només, només,
no saps. Tu no saps. Els passadissos llargs, estrets i sinuosos, les volvetes que es fan a voltes sota els llits. Tu no saps. Tu no saps. Veig el cel violeta, la muralla, les torres, els ametlers, les llomes rosades en carn viva, l'homenatge retut mentalment i fugaç a Muñoz de Graín sense convicció per cert quadre que hi ha segons centre a l'esquerra. Però abans, el gran foc, la soledat i el foc. Veiem per la finestra i entre l'arbreda, el riu, l'il·lustre extensió dels edificis, l'ordre, i més enllà les vinyes, algun poble, algun fum suau i amorosíssim. I ara, a sol, i aquest fred, un fred inversemblant. I enmig de tot, no sé, una tendresa oculta, una certa tristesa, com si ja no pogués tornar altra vegada. Com si aquesta vegada fos la darrera ja, com si ja degués dir adéu i fos ja tard. Com si tingués vergonya, també, de dir adéu o de semblar retòric. I l'adéu com un os petit creuat brutalment en la gola. Ja saps que ha arribat l'hora d'anar dient adéu, d'anar ja retallant, perfilant, concretant l'esperança. Un afer ben trist i necessari. Cal acomiadar-se amb afecte, amb tristesa d'allò, d'aquelles coses que s'han estimat més. Il·lusions que ja no es poden realitzar, car és tard. És ja tard, absolutament tard. Anar ja, reduint, limitant els afanys, ja, les il·lusions en una cosa sola. Adéu, adéu, adéu. No és que muiren les coses, tampoc és que se'n vagi. És un... L'hora baixa, petita i trista i entranyable d'aquests carrers antics que m'agrada recórrer, on jo voldria viure i escriure versos grisos, absolutament grisos, mentre es crema l'espígol damunt les quatre brases, una taula petita, damunt d'ella una manta, parets empaperades, un taulell un poc solt, i creure dolçament que Campo Amor fou un poeta formidable, que El Ama és un poema com se n'escriuen pocs, i llegir en veu alta certes rimes de Becker, i jaure i no dormir, pensant només, pensant que he d'escriure un poema en octaves reals i no com els poetes del dia que no solen rimar perquè és difícil. Jo voldria, jo vull, creure que és necessari escriure tots els versos ben aconsonantats i obeint certes lleis i en un valencià ben nostre, ben nostrat, com diuen, amb un índex enravenat de sobte, homes que tenen títol de mestre en gai saber. I dir que no, que això de que el valencià és català no és cert, que això és trair la pàtria, la terra on hom va néixer, i que no, home, que no. I no clavar-me en bucs i bé, i anar passant. Fer un any el llibret de versos d'una falla i aconseguir com siga que el ratpenat em doni almenys un plat de glòria. I passar-me la vida aconseguint violes i englantines i excèssits. Un món petit i tendre, positivament tendre, el gat damunt els peus, el corcó en la cadira, després el crucigrama, i demà, si Déu vol. Com el cas de la viuda que acaba de conèixer. És jove, té una filla. I sembla que no és viuda. Sembla que va tenir una filla d'un home que no es varen casar. Encara està prou bé. No és res de l'altre món, comenten al despatx, on ella sol pujar cafès amb llet. Jo l'he vista en el col·li. Què vols dir amb això? Jo no vull dir res. Jo ho dic, jo ja ho he dit. Si no calles, et trenca la cara. Vostè. Jo. Una xica de verd, una xica de roig i una xica de blanc. I
vibrant. Les trompetes lascives que no perdonen res i sonen i fulguren durant tota la nit. I la suor dels rostres com de fusta dels negres. L'enrenou d'un tramvia que gira pel cantó. La parella que creua el solar vers la tàpia. Entre el fum, els xiulits del tren, els farols rojos, l'aigua caent calenta de les locomotores, les plantes dels geranis, totes plenes de fum. Les filles de la viuda que baixen al carrer i la mare les mira darrere dels cristalls del menjador a fosques. Les trompetes del ball, les trompetes lascives i invictes i cruels. L'escomesa brutal que té l'aigua dels vàters, el fulgor de les rodes aturades dels trens, el fulgor de l'acer. L'infant salta la tàpia. Darrere dels cristalls, rostres de gens que dormen, miren sense interès, esperen, en tot cas. Una suor, uns olis, unes gotes espesses. Seu terrible. L'alegria és el mot que em resisteix a escriure. Ha arribat el moment de dir, no de cantar, l'alegria pot ser. Vet aquí el meu ofici. Una ocupació tinc des d'ara per tu. Insistir brutalment des d'ara en l'alegria. De tu em ve. De tu em ve o em ve del fons del temps. I tampoc no és així. No se pot formular, car no és una alegria, és, jo ho sé, l'alegria. L'alegria minúscula, viva, quotidiana, cosa de cada dia i d'anar i tornar. El capdavall de viure, d'haver nascut, de ser, d'aquests peus, d'aquests ulls, de les mans, de les dents, de tot això que tinc, i tenint-ho ho tinc tot, o ho puc en un moment tenir tot o pensar-m'ho. Ara és quan veig Itàlia. No la vaig veure abans. Les trompetes, les cides, la suor en els llocs on les mans insisteixen. El cel com un llençol. Amb lletra ben petita. En un petit quadern. Un cant d'amor com mai no l'hagi escrit ningú. Tocaria la porta de ta casa. La porta s'obriria una mica. Tu estaries dempeus, amb una mà a la porta, l'altra al llarg del teu cos. Entraria a ta casa. Després em sé content, dient coses alegres i enormement estúpides. I tu, en una cadira més enllà, en un racó, amb el cos nu, i les mans creuades al baix ventre. Amb lletra ben petita, en un petit quadern. Drames que no se saben, tragèdies latents. Tot allò que no passa, però que és, no obstant. Mira, amiga, diria, les coses, certes coses no ocorren perquè sí. Hi ha clàusules secretes, hi ha processos ocults, hi ha juntes generals al voltant d'una taula de pi ben vasta i pobra, sobre la qual a voltes penja un llum miserable. Sabem els resultats, els brutals resultats, que ens aturen de sobte com un llamp al camí. Podria il·luminar-te el passatge evocant el camí de Damasc, però no és necessari. Ara,
Mira la tarda, les arbrelles, el riu, el rei parlant en cursio. Veges tu si ho entens. No és temps encara, amiga, de que els arbres verds i esvels del jardí, s'esdevinguen donzelles. Ara van entre els arbres renillant els cavalls. Hi haurà un moment que els arbres s'esdevinguen donzelles, verdes donzelles nues, terriblement esveltes. I entre ells, els cavalls, renillant com els homes quan arriba l'instant que ja no poden més. Aleshores veurem porcellanes amables, porcellanes que tenen uns lents dibuixos òptics, tots fets d'arrels torpíssimes, formiguers anagrames, com els que tots tenim a les boles dels ulls. Uns petits mapes òptics dels països on som destinats, per què no? Des de l'instant de nàixer. El país que se'ns deu, no et capia cap dubte. El país del qual som amargs exiliats. Cada ull portem, pot ser, un hemisferi tristament dibuixat en línies de sang, o pot ser ben mirat en línies d'espant, i el lloc on no poguérem arribar quan nasquérem, per això, perquè vàrem nàixer possiblement. Coses absurdes, coses dites per no callar. Bé, conforme, d'acord. Però, i què em dius d'això? Les porcellanes duien des de Xeprust a Xina la de Mao Zedong. És com si escrigués un poema en un gran arròs pintat de verd. Que no? Que sí, que sí. Quan Suetoni parla de Tiberi, és precís recordar Suetoni. Ara estic veient Capri com no l'havia vist. He recordat la calç mirant les parets. I oliveres. I vinyes. I barques. I pecats. Bé, seguint, recordem aquell estiu horrible amb la mort a l'esquena o entre el pit i l'esquena, semblant un colomí calent de fang i calç. I l'habitació ben blanca de la clínica, la persiana verda, el rector al costat del seu llit, al capçal, sabem, crec que ho he dit, el resultat. És prou? Ara jo crec que sí. Demà, després demà, voldré segurament saber-ho tot del tot. Oh, amiga, oh, tendra amiga, jo no tinc res a dir, és de bé simplement. Per què vols tu que parle? No és prou, és que no és prou. És com si agafàs un dia qualsevol un diari i anar parlant de tot allò que parlava el diari i seguir i ja està. Ara el castell naufraga tristament en la boira. Ara el rei surarà damunt un llit de boira. Ara les porcellanes flotaran en la boira. El renill dels cavalls ofegant-se en la boira. S'esdevindran les xiques a mars arbres de boira. Jacques Prévert escriurà tristes cançons de boira. Ara anirà Simon Senyoret per la boira. Ara estaran xopant-se de boira els empedrats de París i les lloses del pati de Sant Roc i les torres de Hamlet. Els versos de Rimbaud estaran rovellant-se les obres de Carner. Davallarà la boira pels espills del castell, pels escalons gastats, per les velles cadenes, per l'escut del comtat, per la noble sintaxi dels dignes episodis, pels crims inoblidables, per totes les ofenses que encara hi ha encara viva.
Amiga, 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 oh amiga més que mai, on ets? On ets? Jo et cride, jo et necessito, amiga, jo et vull al meu costat per a tota la mort. On ets? On ets? Jo et cride, sense tu no puc viure. On ets? Contesta, amiga, torna-te'n, no te'n vages, no em deixes així sol, espantosament sol, sentint com va caent-me la humitat des dels ossos en gotes que em podreixen tota la calavera. La comtessa s'ha mort de tristesa esperant el retorn del seu fill. Oh, vella, oh, trista Europa, què farem de les gerres gregues que hi ha en el claustre, que dels sarcòfags, que dels capitells, dels marbres? Ara han commemorat l'Ovidi en Itàlia. No he trobat en cap lloc una traducció honesta de l'Horaci. Els domassos antics pel passadís en l'ombra, enllà el finestral gòtic. A la plaça de sota els porxos hi ha la font antiga i bruta, i després els comerços. Els comerços antics i bruts, un carreró, unes pedres hebrees amb breus inscripcions, una finestra plena de foscor. Aleshores buscàvem un camí remorós de xiprers. El trobàrem molt tard i no el vàrem recórrer. Tornàrem a l'hotel. Fou la primera nit. Transcriuria l'epístola tarragonina o bé l'Égloga a Catalunya i molts pocs versos més. Per primera vegada van jaure junts i nus. Recorda els llençols blancs. Farem ser molt feliços. Al dematí tornàrem al camí de xiprers. Havíem vist la seu i veiérem la mar. El mar hi era allí i no l'havíem vist. I ens riguérem els dos i callàrem de sobte. Ens recordàrem nus a l'habitació tota obscura. Tan nus entre els llençols tan blancs. L'altre hotel fou distint. Tot fou distint també. Tornat altra volta, o vella o trista Europa. Mentre escric, mentre tracte de no morir del tot, mentre la nit segueix, mentre els corcons no cessen, mentre els cambrers agranen, mentre cau el ruixim, què quedarà a la fi? Gironella escrivia de Papini. Recorda la crònica prou bé. Papini a Santa Croce? L'hauran traslladat ja. Pensa el cap de Papini com un cap de Beethoven. Pensa el cap de Papini com el d'un ofegat, fet amb les adherències successives d'argila, fet amb pètals d'argila, a cops, iradament, com per un violent escultor amb el dit gros tocant, insistint, oprimint, retocant, amb un dit gros horrible, tot brut de nicotina. Després es lleva el fang i aleshores sorgeix noble el cap de Beethoven. Emil Ludwig! I el cap d'Emil Ludwig, de Goya, de Quevedo! A segon hi havia uns caps ibèrics. Tu no els vas voler veure. Tampoc no vas voler veure un fang bastant eròtic. I no obstant, les columnes, els temples, les estàtues... Bé, sí, naturalment, però no obstant... Bé, calli. Et diria, aleshores... I què? No em comprendries. No em voldries oir. Em quedaria sol. Es veuria en un fons d'oliveres i vinyes. L'aire em diria el verd veïnat de la mar. Em posaria trist. No sabria què fer. Voldria ser més pobre aquestes nits d'hivern. Voldria conduir un camió de nit per França, per León. Voldria anar a Arevalo. Creuar de nit Arevalo, de nit i en camió. Tordesillas, Arevalo, Astorga, Rodrigatos de l'Obispalia i més endavant Villalibre de la Jurisdicció.
Un record delicat a Margaret O'Higgins, sense sostenedor pels camins de Corea entre soldats i pols, els mugrons divertits i després escaldats. Menjar i beure on mengen i beuen els mecànics. O Anna de la Rosa tatuada en el pit. El salt definitiu recomana tenebres. Escoltant Carosson, com plou en el corral, com van pel pis de dalt, com passen pel carrer. Veig guerres, tot l'horror de les guerres. Les aigües del Tíber, totes roges de sang. Vegeu l'Eneida, consulteu els oracles, consulteu, consulteu! Consulteu! És com si les paraules em duguessin a mi, no ja al cant, a certs llocs, a claredats, respostes a preguntes que mai no m'havia formulat, que no sabia que pogués formular-se. Què? Bona nit, bon dia, un vent d'arena, un vent tot ple d'arròs que ompli tota la tarda de forats petitíssims. Les fustes del conyac, oh vella, oh trista Europa! En casa l'herbolari no passa res, no passa res de particular. Així pot ser l'astrònom assetjant per la nit al·lusions claríssimes a tot el que es va perdre quan allò d'Adam i Eva, obstinant-se pot ser en que damunt la nit hi ha el dia incaducable. No està mal un astrònom assetjant, espiant, menjant-se a mos rodó el seu pa amb oli i sal. Es deve simplement. S'ha mort Norma Talmadge. Amablement escèptic, considerant apenes els cúmuls del ruixin, volem fer versos sàfics, deixant-ne l'existència a trossos pels cantons, desitjant una pedra on seure'm i esperar. Lletres d'agraïment, aquest amor a Itàlia, aquest amor a Itàlia que em mata de tristesa, que em plou des del cervell, des dels ulls, des del cor. Aquest amor a Itàlia o bé l'aigua en cistella. Només diria això de vegades. Itàlia. I una trista retòrica. M'estic morint per tu. Em moriré per tu un dia qualsevol. Em pensa el cor o Itàlia? Com un vaixell. Com un vaixell que du el teu nom escrit en lletres blanques al costat de la proa. El meu cor, el vaixell anomenat Itàlia, perdut pel mar a soles, volent i no podent tornar a tu, tornar. És ben trist. És un cor, el meu cor, que no pot tornar i mai no avança. Només fa que insistir, voler tornar només, intentar-ho altra volta en cercles successius, tristament insistents. La sal em crema els ulls, rosega les poles dels ulls, tota la sal del migdia, d'un nom. Em trobe ací. Em van dir que aquest era el meu lloc. Pot ser no m'ho digueren. Per això ja no importa. O sí, m'ho digueren. Però varen dir, tu aquí. O no m'ho varen dir. O sí, no me'n recorde. És com si sí i si no. Com? Que no ho enteneu? Jo tampoc. Però jo no puc dir, no ho entenc. A mi no m'han parit per entendre o no entendre. M'han parit, simplement. No sé res. Però jo no puc dir, no sé res.
Si no ho haveu comprès, ni lamentar-ho puc. Tot és així. Bon dia, bona nit, com si sí, com si no, com si sí. Com l'ascensor que puja i baixa gens alegres i tristes i s'atura per la nit, siga el cant, amb gens amunt i avall, ple de gens, de cistelles puant una aigua humana a voltes cristal·lina, quasi a punt de trencar-se, altres vegades tèrbola. Així el cant, ple de gens i de coses, o ascensor o cabina de telèfon amb fustes greixoses en certs llocs, amb una olor de gens, amb la fusta greixosa de suors en certs llocs, aturat de vegades amb tots els llums encesos quan és la nit. Així des d'ara el cant. Bon dia, bona nit, cavallers, què hi ha? Com van les coses? Ah, bé, prou bé, ja se sap. Oh, vella! O trista Europa! Fins on estic arriba la música del ball. També de tant en tant sou el xiulit del tren. Sou el clàxon d'un cotxe. I res més. O poc més. Sou per damunt de tot la trompeta del ball. Tot això és pel crepuscle, el vespre del diumenge. Els altres dies sou en cançons de les criades, el soroll de les piques, de l'aigua entre les coses, l'escomesa brutal que té l'aigua dels vàters. Ara la meua dona repassa una camisa. Jo m'he posat a escriure sense saber què dir. M'he proposat no escriure en un parell de mesos. I ara estic escrivint. No vull pensar, no vull sentir. Deixa la ploma que escriga allò que vulga. Jo ja sé que la ploma no escriu res, que sóc jo. Si volgués aclarir això, probablement em caldria pensar. Hauria de sentir. I no em dóna la gana. Ho deixa tal com va. Ara només tinc ganes, pot ser, d'anomenar. Em passa allò que mai cregui que em passaria. Només faig que llegir reportatges, relats, cròniques de viatges per França, per Itàlia, Anglaterra, Alemanya. Però relats atents indefugiblement a les dades exactes, als detalls puntuals. Quilòmetres, hotels, cuina, museus, carrers, els horaris dels trens. M'han donat aquests dies uns fullets. Són les rutes que es poden fer a Itàlia. Segueix itineraris, els vis que enllacen pobles, ciutats, aprofitant els horaris dels trens, dels museus. No aniré. Possiblement mai no podré estar en Itàlia una setmana, uns dies. Però això ho pense ara, en tenir a les mans els mapes, els fullets. Sóc d'alguna manera que no sé dir a Itàlia. No sé ben bé per què compte ací tot això. Ara em fa mal el peu, perquè no he dit abans que tinc un peu malalt damunt una cadira. Ara no sou en clàxons, triomfen les trompetes, miserables del ball. Ballaran les parelles i premiran llurs cossos apegalosament. Ara sou el xiulit d'un tren, no sé quin és. Durà gens i pecats i esperances i dol. I damunt de les cames unes molles de pa. També durà misèries, coses inconfessables i hòmens amb aparells ortopèdics i llànties. Recordo un reportatge de Point de Vue. Parlava de Clermont-Ferrand. Era un text, un reportatge puntual. Ara pensa en la darrera part d'una novel·la, la de François Mauriac. L'infant es moria ofegat. I jo pense en paisatge gravat per un rural i lent Albert Durero.
Home i papà. Se'n puja una música esvelta com se'n puja pels tubs l'aigua a la casa sola i dona un gran desig d'obrir totes les fonts i fer que l'aigua es trenca d'alegria en les piques. Home i papà. Les cames, les adorables cames, les cames increïbles, oh, de Lili Palmer. El camp de Burjassot i el camp de Borbotó, el secà de Paterna i el secà de Godella, i els cementeris blancs i els rajolars vermells, i el tren que va a Paterna i el que ve de Paterna, i després el de Llíria, i més tard el de Bétera, i aquests tramvies grocs, i Casa la Conilla, i Beniferri amb àlbers i canyars i senders, i els grans pins del castell vinculats damunt la séquia, i el tren de Burjassot, i el tren que puja a Llíria, i el que baixa de Llíria, i el que acaba a Montcada, i la calç de les coves que hi ha per Benimàmet, i el que acaba en Paterna, i orinar al corral, i la flaire dels horts, la calç de les parets quasi blava amb la lluna, i el silenci, i el tren nocturn, que creua solitari la nit, i el camp de Burjassot, i el camp de Borbotó, i el secà de Paterna, i el secà de Godella, i el pla del Pou, i els masos, les barraques de lluna, l'alqueria del Pi, i el pixador, i el mas del Rosari, i la casa del Saboner, i el Pi, i el molí de la Sal, i el llibre que d'escriure, i el tren que ve de Llíria, i el que puja a Paterna. Sou l'ascensor que puja amb el soroll dels ferros i els quatre de família, pare, mare i dos fills, que tornen de passar el diumenge amb els avis i estan mirant la xica del tercer que du la cara de fer-li mal al cap. Ha passat el diumenge en el cine amb el nuvi i sense berenar. No sé. Crec que deuria demanar-li a Isabel que em digui l'hora que és. Voldria que fos tard i que Isabel, en lloc de dir-me que el sopar està a punt, em digués que anem a arribar tard del judici final i no trobarem lloc. Fa quasi tres quarts d'hora que veig passar la gent. M'agradaria anar un dia a Itàlia, veure places, museus, monuments, paisatges. Per què aquesta insistència que no em deixa d'Itàlia? Un motiu que ofereix a l'amable assagista o al biògraf que un dia vulguin estudiar-me. De res, Manar, ja sap, Misser Mascó, 17. Oh, donzella que em fores dempeus com una pàtria. A tu et dic, a tu et pense com ets de cap a peus i voldria tenir poder suficient per tal de convertir-te de sobte en una estàtua, per tal que no conegues la velledat, les fúries, les penes i la ràbia destructora de viure. Si algun dia us diguessin que han matat a la mort, no pregunteu, amics, qui és el que ho ha fet. Serà un pare. Serà un pare o una mare. Parla de Beniferri. No tinc altre remei. Recordo les moreres pel crepuscle, els alfalsos, les illes de les canyes allí, vora la séquia, les alqueries pobres, l'enterrament, les sendes, el sol pegant de ple en la creu, el taüt, el llatí del rector i la remor de l'aigua, i la remor que feia la brisa en els canyars, i les parres que feia l'aigua en entrar als camps, unes parres de troncs de cristall que es vessaven, que creixien per terra palpitant en ves llums, i el rossí renillant, i aquella olor del fem, una olor que tinc ganes d'anomenar il·lustre, tinc ganes, unes ganes horribles d'olorar això, el fem dels estables amuntegat en un camp d'aquells que recorda de sobte en Beniferri. Una olor que m'indica aquells camins finíssims que feien en les caixes de sabates,
els cucs de seda per damunt de tomellos ben secs, la caixa de sabates amb un forat damunt. I mon pare venia amb un saquet de brossa que agafava grapat dels marges pels conills, i de vegades duia sense saber-ho grills. Els grills, entre la brossa i a mitjanit, quan érem tots al llit, començaven a cridar i cridar, a planyar-se'n pot ser, a sentir-se petits, molt més petits encara i abandonats i sols, lluny dels camps, lluny dels marges, com jo, lluny del meu poble. Mon pare no volia que matàrem els grills. Mai no en va matar cap. Mai no n'he matat cap. Potser ara comprenc perquè tot fou així. Els grills que no he matat, però que ja s'han mort, potser ara se'n tornen paraules, de vegades igual que els cucs de seda, morint, s'esdevenien papallones petites, amb un tacte domèstic vagament cereal, cosa de cada dia. Hi ha en els versos que escric, entre tots els meus versos, certs mots que encara tenen un no sé què de grills. Jo sé ben bé quins són i estic content i call. No sé si tinc el cap tot ple de grills, com diuen, però jo sé que tinc el cor tot ple de grills i també les butxaques. I si escric és per ells, per aquesta nostàlgia que tinc d'un món verdíssim de xiquets agafant les mores del barcer i de xiquets que seien al rastrell per les nits d'estiu i li tiraven quatre pedres a un gos, de xiquets que furtaven melons, persquilles, figues i després se n'anaven a menjar-se-les dins un daxar i menjaven i dormien després i després es tiraven a nadar a la séquia i assecaven el sol i ballaven grotescs damunt l'herba del marge i eren obscens i ingenus. La vida cada dia ens ofereix problemes. No és possible resoldre'ls. Sempre en queden alguns que no es poden resoldre i es van acumulant. Residus de problemes. Uns tristíssims residus. No és possible agafar el cor tal com s'agafa el melic i amb un dit traure aqueixos residus. I cada dia augmenten i es van descomponent. I no és que estiguem trists, ni és que estiguem amargs. És això, són residus que duem entre el pit i l'esquena. No pesen, es noten de vegades. Es noten en tot cas en l'accent de la veu, en la manera de parlar d'un quadre, d'una música, d'un poema o d'un fet qualsevol. Com es va acumulant lenta la pols domèstica en certs plecs, en certs llocs i donant a la casa indiscutiblement un to vague i tristíssim, i els llençols, i els cristalls, els mobles, les cadires. Hem oblidat què són, d'on venen i com eren, quins eren els problemes. Són només uns residus de problemes, de coses. És el que deu ocórrer en obrir una fossa on hi ha enterrats uns quants, els uns damunt els altres, ja com foses les pols, les despulles, el tros de calcetí i el tros de tela del taüt, ja ben desfets, dissolts, de manera que apenas s'hi sap que allí hi havia enterrats un infant i un home de 72 anys i una donzella. Només hi ha això, residus. Residus que es desfan com la cendra entre els dits, o bé, entre les paraules que es diuen cada dia. No tinc altre remei que seguir. No volia. Volia que Isabel em digués que ja estava al sopar per tal de no escriure. No tinc ganes d'escriure. No voldria escriure molt de temps. Arrivederci, Roma! Canta la vocalista en el ball del solar. Ma mare em diu que abans jo escrivia millor. Escrivia altres coses. Sempre queien en vers. Ara tot és distint. Parla de mort i morts. A ella li dol que escrigui així, d'aquesta mena. Diu que, al cap i a la fi, tenim salut i ganes de treballar i no devem ofendre Déu. Tenim salut, treball, què més volem? Déu fa les coses sempre bé. Només cal demanar això, salut i feina. I mon pare diu, clar,
jo no sé què dir, i m'entren unes ganes petites de plorar. Arrivederci, Roma! Els pins del meu carrer i el pati de Sant Roc, i els jardins de darrere, i el monument a Blasco i la festa de Corpus entre els pins de les monges, i l'escala del pati i l'encontre, i les trenes d'Elvira, i l'ascensor de goma de borrar, l'enterrament del bisbe i aquells llatins tan grossos que deien els canonges, i aquells coloms del cel increïble del pati, i els colomers, les teules, les canals, i els besllums, i Marina llegint els meus versos, i Carme, i mon pare i ma mare i la meua xiqueta, i altra vegada els pins del meu carrer, jo vestit de blau obscur presidint aquell dia el seu enterrament, de sota els pins aquells, i després tot allò. Arrivederci, Roma! Una xica de roig i una xica de blanc, i una xica de verd, i la xica de blanc amb cames fermes, i uns genolls nobilíssims, i uns pits drets i minuts, i unes teles senyides, i la xica de verd, i la xica de roig. Arrivederci, Roma! M'he proposat no escriure res que no siga cert. Sou el xiulit del TAF que ve de Barcelona. Pensa en el llum més groc que tenen tots els trens que fan el seu viatge el diumenge a la tarda. Un llum groguenc de gens que han rebut pel matí el telegrama. Vine, papà s'ha posat mal. Arriben en silenci a la ciutat els trens tristíssims del diumenge, de les gens que no tenen més remei que agafar el tren i viatjar creuant tota la tarda d'aurada del diumenge, quan és el tren més brut i apegalós i groc. Escolta, ja no sonen les trompetes del ball. Ara hi ha un gran silenci. Isabel se n'ha anat a la cuina. Estic sol. Estic sol al despatx. No hi ha cosa que em dóna més tristesa que estar al meu despatx de nit. Aleshores recordo la meua filla. Aquelles nits passades en vetla. Aquelles nits primeres, totes fetes de nervis. D'agraïment. Adéu. D'estupor i de pànic de veure el cos graciós que acabava de nàixer, i jo només tenia por, alegria i por i ganes de plorar, de riure'm i plorar, i estava així amb els braços per damunt de la taula, i no podia escriure, i no sabia escriure, i no me'n recordava d'haver escrit abans, i no pensava mai que tornaria a escriure. Si la filla em visqués, hauria fet més versos. L'ascensor com un dolor d'estómac ara puja, terrible, amb un soroll de ferros, amb un soroll lentíssim, pot ser fisiològic. Una xica de blanc, silenciosa i trista, amb les teles senyides, un gesmil a la mà. De les tardes aquelles de passeig i silenci. Ma mare no vol que mai deixi de fer versos. De vegades, si escric, més que res és per ella. I voldria fer versos alegres i serens, així com ella els vol. Vagament, malencònics, amb arbredes i calç blanca per les parets, com si anàs a passar la processó de Sant Roc o la de la Mare de Déu d'agost al vespre, amb l'olor de la murta espargida per terra i el carrer agranat i després arruixat, i traure les cadires a la porta de casa i veure com l'airet meneja la cortina. Els pecats que comès no em deixen viure en pau. Crec que em vaig a morir de vergonya quan pense els meus primers pecats. El record dels pecats que he comès, que comet, sembla que em va matar. Tot aterrit em deixa, tot amarg i aterrit. Les hores que he perdut i els dies que he perdut i els que ara estic perdent, les possibilitats innombrables que Déu em va donar i em dona per tal de ser com ell em vol, de cap a peus. I les hores i els dies i els anys que estic perdent, les promeses que he fet, les promeses que faig i aquells penediments, i aquests penediments... De vegades em cremen per la cara les llàgrimes que jo li he fet plorar a ma mare. I em cremen. I recordo ma mare i no voldria fer-la plorar altra vegada, haver-la fet plorar. I me la veig plorant pel carrer en silenci. Mare, pare, germana, com han plorat per mi. I com ploren per mi. I com preguen per mi. Senyor, no t'ho demane pels meus pregs ni les meues llàgrimes. T'ho demane pel que preguen per mi. Pels que ploren per mi, oh, senyor. Fes-los cas. Fes que sigui com volen, que és com tu em vols, senyor.
Em cremen per la cara, per les mans, per tot jo. Totes, totes les llàgrimes, senyor, que he fet plorar. I encenc de cap a peus en car viva, senyor, amb el cos escaldat i amb el cor escaldat. Amb el cos escaldat i amb el cor escaldat. Ja sóc pare i em sent ara més fill que mai. Jo no sé si és perquè se'm va morir la filla. Jo només sé que em sent més amargament fill. Et pregue per mon pare i et pregue per ma mare i la meua germana, filla meua, que estàs al cel. Mira els teus avis. Atura't damunt d'ells com un dia ben blau i transparent i pur. Ets, pot ser, molt més d'ells que meua, filla meua. Abans que fer plorar ma mare, jo voldria caure'm en terra mort. Estic trist. No puc més. Mare, crec que ja sé exactament què em passa. Tot això que jo tinc és d'alguna manera una brutal nostàlgia del teu ventre. És com si tingués d'alguna forma la càlida memòria del teu ventre d'haver-hi estat en ell ben bé. És d'alguna manera un desig animal de tornar al teu ventre i d'ésser-hi calent i créixer al teu ventre i el teu somni altra volta. De tenir l'estatura de l'anhel i el teu ventre. D'anar fent-me en l'alegre treballar dels teus dits. D'ésser bolquers i dies i setmanes i mesos, percebent des del ventre tota la teua joia, la veu, les mans, les llanes, el tacte, les pupil·les, la joia, l'esperança, el dubte, la temença. Dins el món clar i inèdit i novell del teu ventre, tinc tanta i tanta pena i tinc tanta amargor que em gira i no veig on puga deixar-me caure que no siga ficant-me en el teu ventre, mare. Jo sé que tu voldries, quan em veus tan amarg, agafar-me, engolir-me i guardar-me de tot en les teues entranyes, ben teu, més teu que mai. Per tu vinc d'una raça ben amarga d'amargs. Vaig ser el primer net i el iaio se m'enduia el braç a la societat dels colombaires i em posava damunt la taula. El meu net. Jo tenia aleshores uns mesos. Del matí ell em venia a veure quan tornava del forn. Un dematí el mataren a la boca del forn. Estava treballant. Tota la casa estava plena de crits i gens de calor. Era el mes de juliol, de plors, d'esgarranys amb les ungles. De vegades voldria saber què vaig fer jo aquell matí. Tenia 11 mesos només. Veig un infant a gates entre els peus de la gent. Potser encara tinc, no sé com dir-ho, l'estupor de l'infant abandonat en terra mentre a casa hi havia tant de plor, tant de crit. I no venia el iaio com els altres matins. El nínxol dels meus iaios a l'entrada a l'esquerra és un nínxol antic i verdós amb indicis d'heura i amb una làpida de marbre negre i ters. Hi ha allí un gerro petit amb unes poques flors. És el tros més humit del cementeri, a l'ombra. Davant, a l'altra banda, el nínxol dels meus tios, els seus fills. Al vell mig està la meua filla. Quan jo tenia 2 o 3 dies només, va morir el meu tio Josep Maria. Encara em van dur a ell per tal que em conegués. Manuel havia mort un parell d'anys abans. Isabel s'ha agitat. Hi ha silenci a la casa. Hi ha un silenci absolut. Demà, dilluns, les gents hauran de treballar i hauran de dormir. Els dissabtes de nit és prou distint. Les gents se'n van al cine, escolten la ràdio, conversen. L'home parla amb la dona en la cuina mentre ella renta els plats, les culleres. I li agrada mirar-la i l'agafa i la besa de sobte contra un mur. Són coses ja sabudes, encara que no es vegin. I la dona agraeix com un do aquell furor masculí amb una llum, una humida tendresa als ulls, com una llàgrima. Després d'estar 6 anys casats, d'haver parit, d'haver lluitat, patit, quotidianament i domèsticament, quan potser no esperava reviure aquella fúria d'aquells dies de nuvis, abraçant-se, besant-se, ja se sap, al cinema.
a qualsevulla banda, sentint-se un tendre objecte d'afanyosos grapats. No vull trair qui lluita, qui passa son o fam. Jo no sé si és correcte o no és correcte això, citar-me jo mateix, traure un vers dels meus versos i posar-lo davant d'això que vaig escriure. En tot cas, no m'importa gens la correcció. Altres coses m'importen ara i em couen i... No vull trair qui lluita, qui passa son o fam. Ho he dit, ho torne a dir. No rectifica res, que ara estic on estava i estaré on vaig estar, amb els meus, amb els pobres que treballen i esperen, que no saben llegir, que cauen i que blasmen i demanen perdó a la Mare de Déu. La mort m'ha despertat un vast amor per ells. I així estic, on estava, entre els poals del fem i els poals de les clíniques, entre la pobra dona i el comptable i el xic que ha robat on treballa, i el vidu gemega pel passadís, i el guàrdia i la dona que mira els cartells del cinema, i la xica que va llegint novel·les roses, i l'aigua entre la brossa i els canyars i l'amor, i la ira també, i tots els funeraris vestits de gris i amb metres pels muscles i pels braços. He passat unes fulles d'un fullet il·lustrat. Tracta dels mars d'Itàlia. Aquell cercle d'arbredes de fulles petitíssimes, alegres, innombrables, vorejant Portofino. Les cases, les finestres, les muntanyes, les veles, i l'isola de Giglio, i Ponza, i més avant el castell, l'aigua, els pins, les velles pedres d'Ischia, i una ermita de Capri plena de calç o sal, tota feta de calç o de sal, feta un ordre càndid de calç o sal, alçant el bull, cruixint de sota el sol enorme. I he recordat Stromboli, i he vist el món amable i formós, i he sentit una admiració sense paraules, trèmula, com un agraïment envers Déu. Ara em dol no haver-me agenollat com volia, i volien el meu cos, la meva ànima, el meu despatx, així, entre quatre parets, nues, en el silenci d'una nit de diumenge, entre borilles, llibres, revistes i papers, en el lloc més petit de ma casa, a donar-li a Déu sense paraules les gràcies per tot, per Portofino i Ischia, i Ponza i Capri, i Giglio, i Ingrid Bergman, i Itàlia i Burjassot, el cos d'aquella xica que es menjava unes ostres asseguda en la roca d'un gravat dels fullets, i Taormina, i Rimini, i Pesaro, i les veles adriàtiques, Bari, i Ravello, i Amalfi. És possible que mai no puga anar a Itàlia, i sento un gran desig de callar, de que hi hagi silenci quan acabe només de dir uns noms. Siena, Arezzo, Pisa, Cremona, Forlì, Ravenna, Perugia, Ferrara. De vegades em basta passejar per la boca com pedretes de grava uns noms a soles. I veig homes i dones, i penes i treballs, i pecats, i esperances, i infants, i barques, i arbres, i menjadors, i nínxols, i em naix com una fina, una benigna música, i em ve com una llum, i no em menejaria, no em mouria d'on sóc, i seria com sóc. És com una por càndida de que em mourem es trenca un tel. Un tel primíssim en mon cos, en ma vida, de que es trenque aquest ordre de tendríssimes baves seques de caragol, de fils de cucs de seda, que aquest ingràvid món si parle, si em menege. Des de la meua bruta i trista petitesa, vull donar-te les gràcies, Senyor, per aquests noms, per la vida, pels homes, pels dols i les desgràcies, per l'esperança, per les coses que no es poden anomenar, pel grill que hi ha sota la pedra, per tot allò que hi ha de sota una paraula. Pares, carrer, Itàlia, mort, diumenge, llum, Déu. Ho escric, et deixo escrit el meu agraïment en un paper ratllat. Ara que és ben de nit, ara que dormen tots, ho deixo així, en silenci. Si pogués, posaria una pedra damunt. Gràcies per la vida. L'he descoberta ara com és, aquesta nit. Com si m'hagués posat la mà en una munyica i hagués trobat de sobte entre totes les venes el tic-tac del meu pols. És un descobriment pueril i
i extraordinari. A vegades voldria fer versos nobilíssims i dir antigues coses en plena dignitat, anomenar il·lustres personatges i llocs i treballar esveltes metàfores de sal, intercalant alguns, oh, la lluna, oh, les verdes illes assolellades. Tot això que m'agrada llegir en certs poetes i tot de sota el signe mozartià de Goethe, però no puc, no sé. De vegades voldria ser filòsof, tenir un sistema, o escriure coses rigorosíssimes. Però potser m'agrada massa veure la dona del metge quan pren banys de sol a la terrassa. Potser té ella la culpa de que jo mai no puga veure aquests desitjos complits i satisfets. Em posa nerviós i només escriuria SOS per totes les parets, les finestres. Demà o després demà o el 14 de juny de 1990, oh mort, vindràs per mi i jo no podré valdre'm. Faràs de mi el que vulgues. Una cosa et demana i vull que no la oblides. Jo només vull que em tombes a una hora que permeta soterrar-me a migdia, sense que cal gastar un temps en el dipòsit. Em dóna por pensar que tal volta, quan muira, em passaré unes hores, el termini legal, allí sol, al dipòsit. Jo vull mort, que em soterren de seguida. Ja ho saps! Dia caçant amb el pare, aquell dia terrible de ponent, i els pins de Portacel i el barranc, tot el dia anant amunt i avall, pare i fill, tot el dia terrible de ponent, i enllà els forns de la calç i el pa que pel ponent punxaven les genives feia mal en la llengua, l'aire com unes flames se't ficava pels nassos i et bullia el cervell pegant colps contra els ossos del crani tot el dia, i els ulls et feien mal, semblava que volien eixir-se-te'n els ossos de la cara. I tenies unes ganes enormes d'orinar i orinaves quatre gotes apenes. Una gota d'orí persistia en un jonc, fent-lo vibrar primer i vinclant-lo després. I la gota era un lloc de besllums on el sol insistia, insistia. Es feia quasi gràvid. El fill seguint el pare tot el dia caçant. La il·lusió del pare, el silenci dels dos, acostant-se a una mata. I la pedra llançada a la mata i l'espera. I altra vegada amunt i avall. Les espardenyes desventrades, desfetes, i aquell dolor de cap, i la set, i el ponent. Totes les cames plenes d'esgarranys i de pols, i el tren, i el fill dormint contra el muscle del pare, i la mà gran del pare, aspra i suau i trèmula, aclarint els cabells desordenats al fill. El silenci del pare que no havia caçat res. Els dos en silenci. El fill dormint, el pare callat, tornant a casa. I el fill mirant al pare. L'alcaravà, jo crec que l'ha tocat d'una ala. I el silenci del pare, que havia fracassat davant el fill. I el fill, amb una obscura pena. Avui diumenge, un pare haurà anat a un asil a dur-li uns caramels al seu fill. Una mare endolada anirà pel carrer amb un fill alt i prim, vergonyós. Aquella mare, aquell fill que et causen en veure el sum dolor, una oculta tendresa. Una donzella haurà deixat de ser-ho. Algun funcionari haurà passat el dia vestit damunt del llit d'alguna pensió, recordant el seu poble. Pot ser alguna núvia que va tenir, pot ser el seu llit de canonge. Un marit tindrà ganes de plorar contemplant la seva dona, car no li cabrà cap dubte de res de tot allò, i plorarà mirant els seus fills. La comare estarà nerviosa, se n'anirà al telèfon, cridarà al seu amant tot deixant la partera tota plena de crits. El rector tractarà de que la seva mare comprenga que no deu pensar allò que pensa del metge del cantó i aquella xica rossa. La portera haurà eixit i haurà vist la del tercer i haurà dit que no sap com el marit està tan boig amb ella, prima i amb un cap massa gros. Una mare haurà anat a casa del seu fill amb unes llonganisses, amb un tros de bescuit.
i haurà llevat la roba perquè la seua nora estiga més tranquil·la. Un nuvi haurà comptat amb la mà a la butxaca tots els diners que duia. Una xica de blanc haurà deixat que el nuvi la besàs a la boca per primera vegada. Hi haurà músiques pobres i el vi de les tavernes. Una dona haurà eixit pegant crits al carrer i el seu marit darrere brandant un ganivet i els tres fills abocant-se al balcó, plens de flors. L'adolescent que escolta les músiques amb el seu aparell de galena i la mare que resa Sant Pancràs recolzant una estampa del sang contra un pitxer. Hi haurà qui escriu versos i els posa en net amb una cal·ligrafia noble, demorant-se en les corbes, sentint-se insatisfet. I es repeteix certs versos i després s'hi sent trist i voldria tenir a prop la seua cosina i sentir contra el seu el cos brut de la xica, sentir-lo com un cànter suau, fresc, exultant, i l'aire en la cortina. Aquest mes no podré anar al cementeri. Anirà ma germana, amb qualsevol amiga. Per primera vegada no anirà al cementeri a portar unes flors, a posar unes flors al nínxol de ma filla. Davant el nínxol hi ha un xiprés d'altíssim. Jo vull que quan em muira em soterren allí, no ja als peus del xiprer, vull dir, als peus del nínxol, on és el cos petit de la meua filleta, i tenir-la al capçal, i tenir al capçal un àngel, el meu àngel, com si ella m'hagués de despertar el dia del judici final, igual que em despertava tants de dies abans. Té dues ales, com les tenen tots els àngels. De vegades les pense com uns cognoms ja assumptes. Però vull que em soterren no en un nínxol, en terra, no per humilitat, sols pel que tinc de pare que volia anar a quatre cames amb la filla damunt per tot el passadís, de pare que volia revolcar-se per terra. Vull que em deixin en terra quan em muira. Voldria que aquest desig que dic fos per humilitat. Però no és per això. És pel que tinc de pare. De pare d'un fill mort. D'un fill ja soterrat. Dit d'una forma bàrbara. Sé que Déu es fa càrrec. Sé que Déu es fa càrrec. Dormiran els veïns del quin pis. Ella deu dormir animalment, amb el llençol damunt, cara al cel, amb els braços creuats darrere el tos. El marit dormirà de costat, del costat dret, amb el colze dret ficat baix del coixí. Els veïns del primer: oh, què tal, com està? Potser tornaran ara del cine, del cafè. Ella anirà per casa en camisa, amb sabates de tacó, mentre es grata una natja o l'espatlla. Ell potser ja s'haurà agitat. No tenen fills. Ella té un gran desig de tenir fills. Ell calla. Ella besa, amb uns besos enormes, els infants. Quasi no són a casa. Tenen amics. Se'n van. Sempre tornen de nit. Sobretot, els dissabtes tornen tard. Al quart pis hi ha un vell. Fa vora un any se li morí la dona. Viu a soles. No parla quasi mai amb ningú. Venen, de quan en quan, dues mongetes. Una, la més jove i més blanca, és filla d'ell. La rep nerviós com un nen. Mira la seua filla. De vegades voldria agafar-li les mans. Es conté a dures penes. De vegades voldria agafar-li les mans i agenollar-se a terra. Es conté a dures penes. Després, discretament, l'altra mongeta dona a entendre que ja és tard. Ell es queda més sol. Va per la casa sol i plorant com un gat. Com el gat oblidat a la casa quan ve l'estiu i la família tanca i se'n va al seu poble. La casa, amb una olor de borilles per terra i en certs llocs el perfum que deixen les mongetes. I la dona prenyada que sent créixer el fill a les seues entranyes i la dona desperta que sent desfer-se el fill totes les matinades des de fa 18 mesos i l'aixeta a la cuina que tanca mal i cauen gotes de quan en quan, i el fill que plora en somnis, i el fill que es mor, i els pares que no saben que es mor al costat seu, allí, i la xica que vol Eusebi, i la criada que li fan mal els ossos, i el xic de la botiga que dorm com una pedra, i el silenci absolut, un silenci de nínxol desocupat encara, però que està comprat, encara buit, allí, entre els nínxols, ja morts. Veig els nínxols encara buits, encara sense morts, i ja vells quan vaig al cementeri. I de sobte al despatx, aquesta nit, em sé dins d'un nínxol d'aquells i m'entren unes ganes horribles de plorar i tots dormen, i és just que tots dormen, ho sé,
I això no és ningú nínxol. Això és el meu despatx. I em sent sense taüt, ajagut en un nínxol. Encara viu, ho sé, i no puc evitar-ho. I ara me n'aniria pegant crits per la casa i amb això no sabria si jo estic viu encara, ni encara que Isabel em digués que estic viu, ni encara que els veïns deixassin els seus llits i pujassin a casa i em diguessin que estic viu i que estic a casa. I no gos tocar-me, no gos mirar-me. Tinc por, tinc ganes de resar i no puc. Tinc por de mi mateix. Tanca els ulls per no veure. I pense, les parets blanques del cementeri de Burjassot, per on entraven els cadàvers. I recordo la porta que tenia a tocar-les. I com tancava els ulls per no veure el dipòsit, allí, entrant a la dreta, l'autòpsia del iaio. Allà, que sota el sol feroç de juliol, i la sang, i les mosques, i la pau del secà quiet en el migdia, i el colp petit de la fulla d'un únic llagonet que lluny sol pega en alguna pedra. La calç de les parets i la sang de l'autòpsia, l'estràpit fugitiu, com de ser derrompuda, com d'un tal esgarrat, d'uns ocells, d'unes ales, i silenci altra volta. L'ascensor, l'ascensor, ara puja lentíssim i nocturn, funeral. Pot ser-hi algun malalt? Ve algun metge, pot ser? Pot ser del funerari amb un metre tirat damunt el muscle, amb una llapissera a l'orella o amb un cigarret apagat entre els llavis. I pot ser d'un taüt i unes fustes i uns draps negres i grocs. I puja l'ascensor, l'escolta i encara no s'atura. I puja encara. I no puc manejar-me i eixir i obrir la porta i abocar-me a l'escala. I puja l'ascensor, no deixa de pujar. Ja no en deuen quedar més pisos, però encara el sent pujar, lentíssim. Ara el sent per damunt el meu cap i gravita damunt el meu cervell tot l'enrenou dels ferros. I voldria tornar-me'n i viure a Burjassot, veure des del balcó de la casa on vaig néixer un colomer, les teules i enllà els pins de les monges. I sóc així, i no puc, no puc fer res de res. Aquest és el meu lloc, aquest és el meu lloc. Jo dec romandre així, entre misèria i pànic, entre fracàs i espera. Vaig palpant les parets del passadís, a fosques, mentre el pànic de sobte em puja des dels dits. Tinc por de les parets. Mare, mare, no puc. Hi ha de sobte un silenci, sec, del tot, absolut. No sou res, res de res. Tots són ara els seus nínxols. El passadís és llarg, és més ample que mai. També és més llarg que mai. Evita les parets, camina en la foscor del passadís nocturn. De sobte pensa que l'ascensor no ha baixat i no s'ha oït obrir ni tancar una porta. I deu estar quiet en un lloc de l'escala, en un pis qualsevol. Evidentment sinistre, amb el seu llum groguenc, entre l'obscuritat a punt, com si esperàs, quiet i funeral, amb el seu llum groguenc, enmig de la foscor, atent d'alguna forma, o simplement a punt, o simplement a punt, o simplement a punt, o simplement a punt.